Què tal? Molt benvinguts una setmana més al Tots Som Europa. Darrerament s'ha creat força polèmica amb la decisió de la Comissió Europea de considerar el gas i les nuclears com a energies verdes. En aquesta decisió hi ha països com, per exemple, Espanya, que s'hi han oposat totalment. Nosaltres volem parlar d'això en el programa del Tots Som Europa d'avui i per això hem convidat al programa a un expert en energies. Ell és el José Enrique Vázquez, que és president del grup de gestors energètics de Catalunya. Molt benvingut al programa, José Enrique. Gràcies per convidar el grup de gestors energètics. Bé, d'entrada, José Enrique, ni el gas ni l'energia nuclear són considerades energies verdes per si mateixes, no? Bueno, tindríem que fer una matització que entenem per energia verda. L'energia nuclear, en totes les coses que té a pro i les coses que tenen en contra, des de risc d'accident, com s'han patit, o el tractament de los residuos, que no està totalment solucionat, no emet CO2. És a dir, no emet allò que tots sentim parlar, que provoca un problema molt greu, que tots visquirem, aunque no lo creiem, que és l'emergència climàtica que estem. En canvi, el gas natural sí que emet CO2. És a dir, sí que afecta al canvi climàtic, a l'emergència climàtica. Però emet menys CO2, podríem dir que és més verd que les benzines, gasoils o el mateix carbó que molts països de la Unió Europea fan servir per produir energia elèctrica. O sigui, estem considerant energies verdes, aquelles que podríem dir que emeten, que contaminen menys que d'altres, no? Correcte, estem considerant energies verdes, aquelles que no emeten tant com altres energies fòssils. També més que una consideració d'energia verda, Tània, la Unió Europea ha sigut molt sutil. Ha dit que fica aquestes fonts energètiques en aquelles fonts energètiques que permeten fer inversions que ens consideren en renovables. Ben bé no és que hagin dit que siguin energies verdes. Diu, no senyors, les centrals nuclears, els cicles combinats, les calderes de gas, la cogeneració que baixi en gas, això ho podem invertir i aquesta inversió, dintre d'aquest catàleg que es poden fer inversions verdes, seran inversions en energia verda. És un matís petit que no estan dient que siguin verdes, estan dient que són, encara es poden fer inversions en elles fins a l'any 2050. També ho justifiquen com a una època de transició energètica, no? Cap a aquesta neutralitat energètica a la que volen arribar al 2050. Més sí, és, a veure, jo crec que la Unió Europea es va marcar unes fites, 2050, en Catalunya 2027, 28, 2030 ara, etcètera, han hagut una sèrie de canvis, però tothom va conscient que davant d'una emergència climàtica la Unió Europea va tindre un lideratge. Va desenvolupar el seu famós pacte per l'energia verda, d'acord? El Green Deal famós, una transició verda a la Unió Europea. Però el que ningú comptava és que tindríem un Covid, que tindria una geopolítica com mai no s'imaginava, estem a punt o no, esperem que no tindrem una altra guerra a Europa, i tenim una situació als països àrabs molt complicat. Casualitat de que tot aquest entorn geopolític es subministra una part important de l'energia tèrmica, el gas natural de la Unió Europea. Covid, geopolítica complicada i la Unió Europea enmig. Una possibilitat és que la Unió Europea ha dit a veure com ens sortim d'aquesta i ens marquem més temps per assolir el que tots exigem. Fonts energètiques únicament renovables. També està l'hidrogen, moltes més coses que jo crec que la Unió Europea ha dit stop, necessito temps per assolir allò que abans pensava que arribaria sent una transició i no una disrupció econòmica. Per tant, com ens dius, està guanyant temps per arribar als objectius que ells mateixos s'han marcat, no? Bueno, també, Tania, pensem una cosa, que ells s'han marcat. A veure, la Unió Europea som tots uns. Hi ha països que tenen la sort, com l'estat espanyol, el nostre país, Catalunya en particular, que podem tindre moltes més renovables de les que estem aprofitant. D'acord? Podem fer molt més. I Catalunya en particular, moltíssim més. Quasi diria que estem a la cua de la Unió Europea. Però altres països de la Unió Europea que estan en renovables per davant nostra, com pot ser Alemanya, Àustria, el nord d'Itàlia, no tenen tanta energia del sol i del vent com nosaltres. Per la qual cosa, aquests objectius que ens van marcar entre tots eren un objectiu equilibrat. Era un equilibri que havien d'anar tots. Per nosaltres el tema del gas natural és important,
pues possiblement a la Catalunya central per a calefacció sí, però a les Terres de Tarragona no tant, per dir d'una manera. En canvi, al centre de la Unió Europea, el no tindre calefacció és qüestió de vida o de mort. Si a vegades ens hem de posar en el context de tota la Unió Europea per entendre el que està passant. Per a la Unió Europea, tindre energia tèrmica, tindre calefacció, és vital. Per nosaltres pot ser que si ja tindrà a l'estiu, vital no, però és recomanable tindre aire condicionat, cosa que per a ells no és vital. La Unió Europea és molt complexa. Som molt estats, en un territori amb moltes climatologies, en un territori econòmicament molt diferent, i la política, fer una política energètica per tots s'ha demostrat que és molt complexa. Per Alemanya, cremar per fer electricitat gas natural, òbviament que és molt més renovable que cremar carbó. Per Polònia. Per França, utilitzar energia nuclear. França és una gran potència mundial en energia nuclear, en tecnologia pròpia, en tractament de residus propi, és una potència nuclear. Potenciar la seva energia nuclear en lloc del gas natural que ve de fora és una política d'estat. Una miqueta, els que aquí, no diré patirem, però ho tindrem més complicat, són aquests que estem, com sempre, en el mig, no? Los del sud d'Europa o los que, malauradament, la nostra opinió no és igual que la d'alguns altres. Per tant, primen més els interessos econòmics que els mediambientals, en aquest cas? Jo crec que la Unió Europea està intentant, el que ha fet és el que es diu un greenwashing, intentar rentar la cara de lo que està passant, i jo crec que estan han arribat a la conclusió de que la crisi que hem patit sanitària és tan profunda, atén d'una repercussió econòmica que encara no ha acabat, no diuen que són feliços, això està avançant molt, lo solventarem, però no estem en la recta final, estem en la recta final però no hem arribat a la meta. Que la Unió Europea diu, tinc que trobar un equilibri, com vol dir la Unió Europea, al mínim impacte ambiental, el mínim, entre cometes, perquè no s'entenen, afectació sobre el canvi climàtic, però un cost raonable. I possiblement la Unió Europea ha arribat a aquesta conclusió de que per arribar a on volem arribar en la transició energètica, el mínim cost econòmic a lo millor serà durant un temps, continuant, no diré prioritzant, perquè el que tenim que prioritzar són les renovables, o el que abans diuen alternatives, crec que canviaré el nom d'alternatives renovables a energies prioritàries. La Unió Europea diu, per assolir això en tota la Unió Europea, necessito més temps. Com que necessito més temps, torno aquí del començament. Encara me tinc que garantitzar el subministre de gas i encara tinc que deixar que França, pues lo que ha dit el senyor Macron, que construïa més nuclears, ja veurem també. El senyor Macron també és un gran líder polític i els missatges que dona, el millor que em dones a mi perquè no faci això, d'acord? Però bueno, jo crec que anirem per aquest camí. També la Unió Europea està en una situació molt compromesa. Com bé tu coneixes, ha fet aquest procediment d'una manera una mica poc elegant. Pot ser perquè arribaria a la conclusió que s'hagués preguntat a tots. Imagina quan hem de fer una cosa en l'escala de veïns, el que triguem i com acaba el tema. Imagino que si hagués preguntat a tots, encara estarien discutint. I torno a lo del començament. La Unió Europea possiblement pensi que s'està acabant el temps. Podríem dir, per tant, que en el conjunt de la Unió Europea no podríem viure amb les... dependre només de les renovables. El conjunt de la Unió Europea crec que en això té que accelerar. I també quan parlem de la Unió Europea, torno a dir, són estats membres. La Unió Europea té un criteri que sempre aplica. Fa una política global, però, entre cometes, no pren posició, no opina sobre el que fa cada un dels estats membres. Però es deixa fer. D'acord? En un extrem que no faci el compliment d'una directiva, doncs te pot arribar a sancionar. Per sancions econòmiques que a vegades, entre cometes, són carinyoses respecte a que ho has deixat de fer. L'estat espanyol té molta experiència en les sancions de la Unió Europea en l'àmbit de l'energia i el medi ambient, i aquests dies en la notícia hem vist ciutats del nostre país que també han sigut sancionades per temes de qualitat de l'aire. Què vull dir amb això? Que la Unió Europea te diu, jo te dic el que tens que fer, però et deixo que tu ho facis a la teva velocitat. I si no ho compleixes, ja parlarem. En aquesta situació, jo crec que a Catalunya anem massa enrederits. I això què vol dir? Que davant d'aquesta realitat, que al final és una realitat econòmica, doncs Catalunya, el govern de la Generalitat, tindria que fer una aposta molt més decidida.
Però com diu el govern de la Generalitat, també vull dir als nostres consells comarcals, als nostres diputacions, als nostres ajuntaments i nosaltres mateixos. És a dir, intentar ja començar que aquesta transició energètica neix amunt, però es farà des d'avall. Això vol dir invertir a les nostres cases, als nostres comerços, a les nostres indústries, en energia fotovoltaica per autoconsum, crear el que la Unió Europea vol que comenci a fer-se, comunitats energètiques, repartir l'energia, com aquestes comunitats energètiques, com no, afectaran el territori, hi hauran llocs, paisatges que canviaran, hi hauran llocs, paisatges, perquè tindrem que posar o un petit camp fotovoltaic, un petit camp o no tan petit eòlic on fa vent, i parlo d'alguns llocs no tan tradicionals que fa vent com a les Terres de Tarragona, pues a Girona potser també li tocarà, la Catalunya Central i el Tarragonès ja han patit o han gaudit, depèn com se miri, de molts parcs eòlics, depèn com se miri, cada un pot tindre la seva percepció, però tindrem que començar des de baix també a entendre de que estem en una recta, en una situació que implica que tots ens impliquem. Que la Unió Europea està dient no arribem a temps perquè possiblement algun estat membre, i això inclueixo Espanya i en Catalunya en particular, no hem arribat a on teníem que arribar. Ens dius que hem de començar des de baix, però no sé si aquestes decisions com aquesta de la Unió Europea, o si menys no com la manera en què arriba a la gent, que ens diuen ara nuclears i gas seran considerades energies verdes, despista a la població que en general no hi entenem d'energia, no som experts, perquè clar, per una banda ens estan dient no, hem d'anar a energies renovables, heu d'intentar fer autoconsum a les llars, i d'altra banda et diuen això, no sé com ho encaixa la societat. Bueno, jo crec que hem d'encaixar-lo com que hi ha molt per fer, que el que ha primat i a la societat li té que importar és una situació econòmica. A veure, els preus que estem pagant de l'energia, aquesta situació, quasi diria jo, abusiva, perquè és abusiva, que ara els consumidors, a tots, des d'una llar fins a una gran indústria, no té res a veure amb el que estem parlant, d'acord? Podria haver algun tema geopolític de fons. Però dic, com ho podem revertir això? Com podem fer que ja no necessitem en els centrals nuclears? Com podem fer que ja no necessitem tant de gas per fer energia elèctrica? Doncs pues, ho tenim a les nostres mans, la societat, potenciant aquelles energies que diuen renovables, que a parar per als grups gestors energètics són prioritàries. És a dir, si resulta que cada vegada tenim més energia renovable, cada vegada tenim més energia renovable quan fa sol i quan fa vent, la resta d'hores que no tinguem sol i vent, que ja queden poquetes hores que no tinguem sol i vent, la resta d'hores pues, continuarem consumint encara aquest gas natural, encara aquelles centrals nuclears. Quan desenvolupem tecnologies com la tecnologia de l'hidrogen i altres tecnologies que també provenen de fonts renovables, pues, en aquelles hores que no tenim ni sol ni vent, funcionarem amb aquestes tecnologies que encara s'estan desenvolupant. Pensem també una cosa. Abans, quan nosaltres érem joves, petits, desenvolupar una tecnologia era qüestió d'anys, de dècades. Ara tot això que parlem, si ens imaginem els mòbils que teníem fa 5 anys i els que tenim ara, mare meva, o el que estem fent ara tu i jo fent servir una videoconferència i uns equips que tenim a casa, fa 10 anys eren impagables i no existien. Con lo cual, lo que vas diem que les tecnologies noves s'estan elaborant, estan creixent, és que seran molt més ràpides de lo que nos imaginem. Posant un exemple, ningú hagués dit, i acceptaré totes les crítiques, que haguessin sigut capaços de desenvolupar una vacuna eficaç en el temps que s'ha fet. Abans això requeria 10 anys per assolir el nivell de seguretat que tenim ara. Ara pràcticament s'ha fet en menys d'un any. És un exemple de que la tecnologia avança molt ràpid i allò que vas dir en hidrogen sembla que tardarà molt, com ho farem? O la mobilitat elèctrica, els cotxes elèctrics fa de 5 anys eren un somni que apenas arribaven de casa al carregador. I ara moltes marques te permeten fer el que normalment fas aquí a distància en un vehicle amb el dipòsit de benzina, un vehicle de classe mitja, amb 25 litres de benzina en el dipòsit, 400 quilòmetres.
José Enrique, Catalunya, per exemple, es va marcar la fita del 2030 per tancar les nuclears. No sé si ara aquesta decisió d'Europa farà variar això. Bueno, es una decisió que les empreses explotadores de les centrals nuclears tindran que avaluar què les convé més a nivell econòmic. Fer inversions en aquestes centrals que potser es consideren verdes, no verdes, etc. Pot ser que ja no es necessiti. De les tres que tenim a Catalunya, pot ser que en una passem. Pots un exemple, si se desenvolupa una sèrie de parcs eòlics que tenim sobre la taula, quan el territori les accepti, pues a lo millor podem tancar una nuclear i mitja, és un dir, d'acord? Sí. Con lo qual, torno al mateix, possiblement aquestes centrals nuclears es tancaran o es reduiran més que per una ordre d'un govern, possiblement perquè la seva energia ja no sigui necessària i econòmicament ja no sigui tan rendible. Fa un temps explicaven tots, en tots els mitjans de comunicació, l'energia més barata, la nuclear. Escolta, allò era... Avui en dia la producció d'energia elèctrica en parcs fotovoltaics està per sota del cost de la producció d'energia nuclear. Con lo cual, en aquesta transició, és una transició energètica, és una revolució energètica. Revolució en el sentit no d'un acte revolucionari, és una revolució tecnològica. Coses que abans no tenien l'eficiència, el rendiment energètic que tenien, con lo cual, econòmicament eren alternatives, passen a ser renovables i ara econòmicament passen a ser prioritàries. M'agrada molt un anunci, que no diré qui ho fa, que surt a una competència de la ràdio vostra, que diu, posa't en el món de les renovables, fes autoconsum, no per ser ecologista, sinó per ser economista. Uh-huh. És a dir, les renovables, les fotovoltaiques, seran energies que agafarem per una conscienciació ambiental que tindrien que tindre tots i tenir els nostres fills, però també per un acte d'economia. Seran les fonts energètiques més econòmiques. I un país necessita energia, molta, per desenvolupar-se, als nostres hospitals, als nostres indústries, potser els hospitals per la pandèmia, la nostra indústria, als nostres comerços, a casa nostra, però necessita a més energia que sigui econòmicament la Unió Europea, sostenible, factible. Clar, el que passa que potser tenim la visió que les nuclears, amb molt poquet, crees molta energia, no? En el cas de les nuclears, amb les renovables, dona per tant o...? No, té tota la raó, és un dels problemes que tenim. Intentaré explicar-lo. Nosaltres estem agafant una font energètica molt potent, que es diu el sol, que és la que al final està darrere tant del vent com de la fotovoltaica. Però clar, aquesta energia arriba a la Terra molt dispersa, arriba a tota la Terra, i tenim que concentrar-la. Per concentrar-la necessitem molt de territori. D'acord? En canvi, l'energia nuclear és una energia que en un àtom la liberem, d'acord? I tenim molta energia concentrada. En molt lloc tenim molta energia disponible, però la liberem per produir escalfor, vapor i produir energia elèctrica, d'acord? Que ningú pensi que això és una explosió. És un escalfor i aquest escalfor produeix vapor i aquest vapor produeix... Però aquesta energia tan concentrada ocupa un territori, és veritat que en la seva generació ocupa territori, però en la seva cicle de vida, extracció de l'urani, enriquir l'urani, aquest urani després col·locar-lo en un altre lloc, emmagatzemar-lo durant cents d'anys, etc., i ocupa molt més territori. Uh-huh. I si, per desgràcia, tens un accident, ja no parlem de territori, cas de Txernòbil, Yatra, Fukushima, allò ja és molt més greu. És a dir, mentre lo tinguem, ocupa territori. En canvi, les renovables, és veritat que d'entrada ocupen més territori, però és un territori que no queda cautiu durant dècades per l'ús d'aquesta energia. No sé si dona la respecte al concepte que a vegades són complicats d'explicar i intento explicar-los d'una forma simple, on que estic dient tecnològicament coses que algú em tocarà agafar un coscorron, però bueno, si s'entén crec que és fàcil, admissible. En general, el tema de l'energia és complicat d'entendre. Jo ho dic com a persona inexperta, no? A vegades, depèn del que sentim, o fa uns dies, quan parlàvem tant dels preus de la llum, dels preus de l'energia, per la gent que no hi entenem, costa. Ens ho expliqueu molt bé, eh? Ens arriba. El que passa que a vegades costa d'entendre. Bueno, jo crec, Tania, que si costa d'entendre és que no, en general... o no s'ha volgut explicar bé, o no ho expliquem bé.
perquè realment és un, són, a veure, jo sempre poso l'exemple, tu m'has escoltat el tema de la telefonia mòbil o quan anem a una botiga a comprar, tenim una, els consumidors tenim una formació, una informació que és suficient per desenvolupar aquesta compra, per tindre aquest coneixement. En canvi, en el tema d'energia no ho tenim. No ho tenim. La culpa potser també és nostra, que no l'han explicat bé. La culpa potser són els que venen aquesta energia que no la volen explicar bé. Em poso un exemple que és molt curiós i és molt similar, el de l'aigua. Quan van arribar aquella gran sequera, que esperem que no arribi també aquest estiu que van tenir, tothom ho va entendre perfectament. Tothom va posar aquests trastets per reduir el cabdal de les aixetes. Tothom posava una cosa dintre de la cisterna del vàter perquè la descàrrega fos més petita. Tot això ho van entendre. I tothom ho tenia clar. I tu tenien tot, la factura de l'aigua tenia caigut dels blocs. No puc passar del primer bloc perquè si no pagaré molt més. I tothom, a les nostres escoles, a les nostres filles i fills, tenien clar el cicle de l'aigua. També era molt complexa. I ho van entendre. L'energia elèctrica a vegades és molt similar al cicle de l'aigua, corrent elèctrica, corrents d'aigua, i jo crec que el tema de l'aigua es va fer un gran esforç des de les administracions a explicar-lo molt bé, i de l'energia elèctrica aquest esforç, o de l'energia en general, no s'ha fet. També és veritat que quan el telenotícies, els telediaris, als mitjans informatius de casa vostra sortia un embassament buit, aquella imatge se te quedava. Clar. En canvi, no tenim aquesta imatge de que ens estem buidant d'energia el planeta Terra i que, a més, estem escalfant el planeta. Això jo l'aplico aquí a la granota, de que la granota s'està escalfant i no se n'ha donat compte. José Enrique, per anar acabant, dèiem que aquesta decisió està creant molta polèmica, hi ha gent que ja està a favor, perquè hi ha grups d'enginyers que diuen que és una decisió valenta, llavors hi ha països que estan en contra, també entitats com Greenpeace. Des del teu punt de vista, no? com a gestor energètic, com a expert en la matèria. Quina és la teva opinió? És un pas eficaç per arribar a aquesta neutralitat energètica el 2050? Jo penso que la Unió Europea ha tingut una decisió molt difícil, una suma d'estats que estan liderant al món la transició energètica i el canvi climàtic, que estan liderant, prendre aquesta decisió és molt difícil. Jo, com a membre del grup gestors energètics, com a consultor energètic, ho tinc molt clar. Tot això no seria necessari si tots nosaltres, tots els que ens estan veient, tots els que ens envolten, fessin una miqueta d'eficiència energètica. De tant en tant, reduir el consum. De tot el que puguin, en una inversió molt petita, que ara està molt afavorida per els ajuts de l'Institut Català d'Energia, tot allò que diu el Next Generation de la Unió Europea, comencessin a posar més renovables. Entenguessin també en el nostre país, que és un país petit de boscos, que potser hem d'ocupar una part del territori en posar parcs fotovoltaics, que cada poble podria tindre un parc fotovoltaic. L'altre dia estava una reunió d'alcaldes al Priorat, a Falset, i un va dir una cosa molt bona. Si cada un de los pobles de Catalunya, de los 950 i escaig pobles, tinguessi una petita planta fotovoltaica en el seu polígon industrial, podrien tancar una nuclear. Jo crec que això és el que hem de fer, que aquesta revolució, aquesta transició, també té que néixer per nosaltres i no esperar que ens ho donin tot mastegat. Doncs moltíssimes gràcies, José Enrique, una vegada més per acompanyar-nos al programa, i esperem que els nostres telespectadors escoltin les teves paraules i que ens posem mans a l'obra, no? perquè això no és només una qüestió econòmica, també és qüestió mediambiental, i sigui per una cosa o per l'altra, que tots intentem apostar per aquestes energies renovables. Moltíssimes gràcies, José Enrique. Gràcies a vosaltres i fins la propera. I amb tots vostès ens retrobem la propera setmana a Tots Som Europa.